Pràctica de respiració abdominal facilitada per Marta Casaramona. Trobaràs més àudios i recursos a la web de animamindfulness.cat. La proposta és que seguis en un lloc tranquil, on no hi hagi distraccions, i t'agafis uns instants per adoptar la teva postura i que sigui una postura ben còmoda, on tinguis una base estable, on la teva esquena estigui ben recolzada. Busca el teu cos a l'espai, sent-lo assegut. Mira si pots fer alguns ajustaments per estar encara millor. I després porta l'atenció a les teves espatlles, rota-les enrere i avall, allunyant-les de les orelles, sentint com s'obre el pit i portant l'atenció a les teves cervicals entre lleugerament el mentó, sentint com s'allarguen. I mira de portar consciència a la teva mandíbula, assegurant-te de que no la prems, afluixant la tensió si la trobes amb les properes exhalacions. I fes el mateix amb les teves espatlles i les teves mans, aprofitant la teva aspiració per anar suavitzant-la. I ara mira on pots sentir la respiració al teu cos, si potser és al pit o a l'abdomen. I en aquesta pràctica de respiració diafragmàtica mirarem de fer baixar la nostra respiració fins al ventre, de manera que ens ajudi a calmar el sistema nerviós. Si vols, pots portar una mà per sobre el melic i al llarg de les properes respiracions assegura't que aquesta mà s'eleva amb la teva inspiració i que davalla quan exhales, notant com el ventre s'expandeix quan agafes aire i com es relaxa quan el deixes anar. I des d'aquesta respiració abdominal anem a comptar enrere del 50 al 0, al ritme de la teva respiració. Simplement quan inhalis compta 50 i deixa anar l'aire. I en el proper cicle compta 49 i exhala. I segueix així el teu ritme natural. Si la teva ment s'ha despistat, és ben natural. Simplement deixa anar el fil de pensament i torna l'atenció a la teva mà, al teu abdomen, encara sentint la teva respiració aquí, des de l'últim número que recordes. Assegura't que la teva respiració arriba fins a l'abdomen
recordant-te que estàs descansant i respirant. Agafant control sobre el teu temps, relaxant el teu sistema nerviós. Mentre respires, observa si hi ha alguna cosa que hagi calmat, que s'hagi harmonitzat en el teu cos i la teva ment amb aquesta pràctica tan senzilla. I recorda que pots encalmar la teva ment sempre que ho necessitis, simplement portant la teva respiració fins a l'abdomen i fent una pausa. Quan et sentis a punt, pots obrir els ulls i anar sortint d'aquesta pràctica